el coneixement, la contenció i la força del poder, la crida i l'escolta del desig personal, i com dic, tot això culmina d'alguna forma, estant des de l'inici present en això que anomenem pregària. Bé, com s'ha dit, el llibre potser no sempre és fàcil, però és més el dinamisme que conté i el compartir, l'ocasió de compartir, gràcies a una editorial, gràcies a persones que aposten gratuïtament i amb risc, amb productes que no són fàcilment assolibles, doncs l'oportunitat de ser més humans i en la profunditat d'aquest ser humans a través de, com molt bé s'han dit, de l'acte de consciència en tot allò que desitgem, en tot allò que contenim i en tot allò que transcendim, adonar-nos que el que som és Déu desitjant-se a si mateix a través nostre. La plenitud difractada en individuació, que som el que cadascú de nosaltres és, per retornar a l'origen primer, que és el desig de vida, el desig d'ésser. Si us sembla, doncs, podríem recollir les paraules de tots, de nou, en un moment de silenci i de música que l'Anna ens acompanyarà, ens donarà la seva aportació.